El municipi de Sorita ha celebrat un gener més la seva tradicional festa de Sant Antoni. Amb un gran ambient en la nit de dissabte, la plaça de l'església es convertia en el centre de la festa amb la barraca preparada per ser cremada. Cada municipi de la comarca dels Ports compta amb elements identificatius de la festa de Sant Antoni i a Sorita, una vegada més, el bandeix del gall i la diablera, que impedeix que la barraca siga cremada, juguen sempre un paper destacat en la celebració. Cavalls, machos i burros anaven rodant la plaça pegant la volta a la foguera de les Tronques, encesa durant tota la jornada a Sorita, i la barraca encara sense cremar mentre realitzava el tradicional bandeix del gall. Tots els genets van intentar estirar-li el cap a este gall de drap, fix en la celebració de Sant Antoni Soritana, al ritme de la dolçaina i el tabal, i amb el moviment de la corda amb el bandeig es fa difícil estirar el gall, i els que ho aconsegueixen han de fer molta força per poder arrencar-lo. Un procediment que es va anar desenvolupant a la plaça de Sorita amb un gran ambient de festa en aquesta nit del mes de gener. Després, i ja amb la presència de la diablera, veïns i visitants de Sorita intentaven botar foc a la barraca. Amb una ramulla de malea, el procediment s'iniciava agafant foc de l'altra foguera per prendre-la a la barraca, però ahí està la diablera per tal d'impedir-ho. És aquest un tret també identificatiu del Sant Antoni de Sorita, ja que els diables, a diferència del que sol ser habitual a altres poblacions, treballen per a que no es pugui encendre la barraca. Al final s'aconsegueix complir amb el ritual i la barraca de Sorita també es crema. Els bombers van estar presents per controlar les evolucions de la gran foguera de Sant Antoni. Amb gran esplendor i amb l'atenta mirada de veïns i visitants, les flames s'apoderaven de l'estructura vegetal que acabava ardent. A la dècada dels anys 70 del passat segle, la festa de Sant Antoni a Sorita va deixar de celebrar-se. Si bé uns anys més tard, el municipi la tornava a recuperar. Des d'aleshores, Sorita celebra amb ganes, entusiasme i molta intensitat la festa de l'hivern cada mes de gener.